l'Avi de Mar. Viuen al fons del mar, a zones de sorra. Com és? Té el cos allargat en forma de tub. El cap a què s'assembla? D'un cavall. I la boca es diu, i el tub es diu musell. Respira amb pèl branquias i menja, i l'alimentació menja pèl, menjant amb crustacis i plàntons. Neixen d'ous i el pare li injecta els ous a la bossa del mascle. Es camuflen. Sí, es camuflen canviant de color per les algues perquè els peixos, altres peixos no el vegin. I... Alguna curiositat? Curiositat. La cua la cua s'enganxa a les algues. La família
y andan a unos forcholos, marcan un rastre que el mascle se ve. El mascle se va a la familia y lentamente se va insertar en ella. Una vegada insertar el mascle rep alimentación constante per part de la familia y ella podrá disponer de espermatozoides del mascle. Camuflaje es de color marroso y es camufla amb el color del fons marí. Curiositats. Ilumina el fons marí gràcies a unes bactèries fluorescents. Als seus ulls, una gran boca amb dents flexibles i punxegudes. Hola, avui us explicaré el peix ballesta pinasso. Hàbitat. Viu als esculls de corall. Perquè si l'ataquen s'enganxa en els esculls de corall com els altres peixos no poden entrar doncs llavors se'n van al seu perill. També que mereixen 25 centímetres. Són agressius i mengen plàncton, són invertebrats, mengen carn i algues i també que... Per on respira? Per les brànquies. I per què es diu ballesta Picasso? Perquè hi havia un pintor que es deia Picasso i com aquell peix té tants colors li diem peix ballesta Picasso. Hola, avui us explicaré el rap abissal. Viu als fons dels oceans i com 3.000 metres de profunditat o 6.000 metres. No tenen llum i deuen de deixar llum ells mateixos. Són peixos petits
El mascle